Benvolguts al nostre programa anomenat Puja a l'escenari. Aquest programa consisteix en mostrar els talents que hi ha a l'IAS Marta Mata. Al nostre centre hi ha molts alumnes amb algun talent i nosaltres volem mostrar-ho a tothom. A l'edició anterior, Isiar Franco va col·laborar amb nosaltres ballant i en aquest programa ho farà un altre alumne del centre. L'Ariana Vázquez és una alumna de quart del nostre institut i avui us ensenyarem la seva habilitat, que és cantar. Li agrada cantar sobretot pop i algunes cançons lentes. La cançó que ens cantarà avui es titula... Però primer coneixerem una mica més d'ella amb una entrevista que li hem preparat. Us deixem amb l'entrevista. Per què vas decidir presentar-te al nostre programa? Doncs perquè m'ho van demanar i em va semblar una bona idea i a més, no sé, és un honor per mi que m'ho haguessin demanat, ja que volien que cantés al programa i no sé, em sento bé. Cantes en el teu temps lliure? Sí, els dies que no tinc res a fer sí que estic cantant a casa i no sé, m'agrada. Com fa que t'agrada cantar? Des que era petita ja sempre volia cantar i no sé, sempre m'ha agradat que quan sigués gran tingués, no sé, alguna cosa que tingui a veure amb la música. Què sents quan cantes? No sé, és difícil d'explicar. És que em sento, no sé, em sento lliure. M'oblido de tots els problemes. No sé, m'oblido de tot. Quan siguis gran t'agradaria dedicar-te a això? Sí, però ho veig una mica impossible. Vale, moltes gràcies. De res. Després de conèixer més a fons el seu talent, ens el mostrarà a continuació. I always clicked at the wall, doing my face, so stiff at the wall. What I have to say, but I have this dream, but inside of me, I'm gonna let it show. It's time to let you know. This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. No, I found who I am. There's no way to close it in. No more hiding you, I'm gonna be. This is me. Do you know what is right? To feel so in the dark, to feel but alright. The old shining star, every oasis, life is so far away. I have to believe in myself, it's the only way. This is real, this is me, I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. No, I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding you, I'm gonna be. This is me. Animem a tothom que tingui alguna habilitat i que vulgui mostrar-la a que es presenti al nostre programa. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins al proper programa.